Bones, avui ensenyarem 3 exercicis que considerem que són les bases per iniciar-se el cross training. Aquest primer és el Hand Power Snatch, una de les variants de l'snatch una arrencada que facilita el seu aprenentatge tècnic. El hang és un exercici amb la barra penjant. ¿Vale? El que farem és descendre la barra a poc fins a l'alçada dels genolls per sobre i després realitzarem la triple extensió de les articulacions turmell, genoll i cadera per pujar-la sobre el cap. Power Snatch és perquè la recepció és per sobre de 90 graus de l'articulació del genoll. Aquí ho tenim. Com veiem, tenim la recepció per sobre de 90 graus de genoll. Aquest segon exercici és el pes mort, que consisteix en aixecar una barra des del terra fins a l'alçada del maluc, sempre mantenint l'esquena el més neutre possible. Aquí en veiem un exemple. Aquí tenim el tercer i últim exercici, que seria el rope climb, una de les moltes skills i habilitats que hi ha al cross training, que és pujar la corda. A continuació veurem una de les moltes tècniques que n'hi ha, que és fer una pinça amb els peus. Nosaltres pujarem, tirem cap a fora els peus i estrepitgem nosaltres mateixos. I és la manera d'anar pujant sense fer molta força amb els braços.